Avui sí, a Grup Televisió ens hem vingut fins a Castelló i és que està cap de setmana, a partir de demà per la vesprada, començarà la fira d'associacions d'ací del municipi. Este men Xavi Tortosa, ell és el regidor de festes d'ací, molt bona vesprada, bueno, cap vespre ja, ja estem ja oscurs ací. Bona. Bona vesprada. Com va tot? Bé, molt bé. Acabant de preparar tot el, tota la fira de Santa Llúcia que tenim aquest cap de setmana. Sí, ens trobem ara en la plaça a més, a la plaça on se va produir el porrat, però n'hi hauran diverses escenes, anem a dir, no? Tindrà diversos emplaçaments esta fira del cap de setmana. Sí, correcte. a plaça la plaça de l'Ajuntament on estarà el porrat valencià o fira tradicional valenciana. En conjunt està el mercat, que tindrem la zona gastronòmica i un poc més abans està la fira d'atraccions que això ja està en marxa. Em deies que no voleu apressurar-vos a muntar tot perquè d'alguna manera teniu por ara en el vent, l'horatge, el possible horatge que tenim. La veritat és que fa molt de fred, fa molt de vent avui per a deixar-ho tot muntat però que a partir de demà estarà tot llist per a, per a que per la vesprà comence la fira. Sí, les empreses encarregades del muntatge estan esperant per el tema del vent i a veure si demà poden a última hora a acabar de muntar tot i que estiga tot a punt a les 7 que és la inauguració. Unes paraules del regidor de festes per a la gent de, de la Ribera, la gent de tota la província de València per a que s'acosta i s'afira d'associacions d'este cap de setmana. El que dic sempre, que vinguen a Castelló a poder gaudir d'aquesta fira, de la fira de Santa Llúcia, molt antiga, de les més antigues de la Ribera, i res, així estan tots convidats a passar uns dies, crec que molt bé. Xavi Tortosa, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Pues molta diversió, Germanor, així en este porrat i en totes les escenes, com diguem, o escenaris d'esta fira de Santa Llúcia, com deia el regidor, una de les més antigues de les dos riberes.